Doncs tot va començar quan ens van picar a la porta i ens van dir: "Ei, escolteu, que aquest despatx en breu ha de ser una UCI." I així va ser. En menys de 48 hores estava penjant la bata i m'estava posant un pijama per treballar a la UCI, tornant a recuperar les funcions assistencials que sempre havia estat fent. I pensant i tirant enrere del que com ha anat, què n'hem après, en destaco tres punts importants. El primer de tot és que es van crear equips ràpids i pràcticament de zero. I es respectava moltíssim el coneixement que tenia l'altre, es respectava l'aportació que feia. Es van crear equips molt macos i molt bons. El segon punt que considero que va ser important és que vam aprendre a cuidar-nos entre tots. Tant cuidàvem els malalts, però sobretot teníem cura dels nostres companys. Teníem cura del que... com estaven a casa de l'altre, com havien passat el dia lliure, tot i que estàvem tots confinats, però sempre es demanava una miqueta aquelles activitats que podien fer més fàcil l'estada en el període de la Covid. I finalment, un dels punts importants que també crec que vam saber aprofitar va ser tota la part que la tecnologia ens va portar, perquè teníem cura dels professionals i dels malalts, però també de les famílies que estaven a casa.